Ante la duda, raps. Raps. Aquí estem de nou, sempre en directe per vosaltres. M'agradaria donar-vos primer de tot a vosaltres les gràcies per mirar-me, per aguantar-me i donar-li el m'agrada i subscriure-se. Moltes gràcies per això. També m'agradaria donar les gràcies a la gent que m'ajuda, que sense ella no podria fer res. Primer de tot a la Laurita per el logo estupendo que hi ha aquí dalt. També m'agradaria donar les gràcies a la Laura i a la Gaia per tota la feina que fan per mi. Al Ruben per el tema de música i de la intro i del final i tot això amb el seu sello O Records, que el podeu trobar a l'Spotify, crec. No sé segur on el podeu trobar, però el podeu trobar. També m'agradaria donar les mil i una gràcies al Saikito, que és lo que, perquè m'ha ajudat a gravar-me la meva cançó, que sortirà d'aquí poquitit temps. També m'agradaria donar les gràcies a els xavals aquests de Ja estaria. Si no sabeu qui són, busqueu-los a l'Instagram perquè valen la pena. Els xics estan molt bojos. Així que no res, us deixo amb uns quants vídeos petits que m'han enviat aquesta gent que acabo de mencionar ara. Llavors, endavant vídeo i no oblidis, dona-li un m'agrada, subscriveix-te i toca la campanera Kiki. El treball ben fet i l'esforç que hi poses. I sabem que anirà al millor. Que facis coses més gracioses, més com ets tu, que es vegi com ets tu realment. Jo vull veure el teu dia a dia, per exemple. Fa més risa, us ho prometo. Que els ensenyin a tots els amics i que segueixin allí mirant tots els vídeos perquè la cosa sembla que vagi més i a millor. No? Que t'apoyin, que... La campanera Kiki. I això, que se subscribin i que ho enviïn als seus amics. ¿Qué pasa, fieras? Por lo que me he enterado, el canal de mi colega Braps ha llegado a los 100 suscriptores. Y nada más quería deciros que a partir de ahora la va a liar que flipas. Así es que estaros atentos y empezar a mandárselo a vuestros colegas. ¿Ahora no? Díselo, es el Willow, puta. El Saikito que lo que, bebé. El Records seguirà creant solos nous, que esperem que Braps sàpiga aprofitar molt bé, y l'acompanyarem en els seus nous projectes. Chicos, hemos llegado a los 100 suscriptores en Braps, así que vamos a celebrarlo con un Ya estaría con llet nostra, ¿vale? Que no falte, y a la primera y en directo, como siempre. Ya estaría, chicos. Acordaros de pasaros por mi Instagram, Ya estaría shots, y a disfrutarlo. Ante la duda, raps.